El treball de la pedra seca és una tècnica constructiva ancestral que consisteix en aixecar murs i estructures només amb pedres encaixades, sense cap tipus de morter. Una pràctica que remunta a milers d'anys i que ha estat essencial en molts territoris mediterranis com Catalunya. Aquesta arquitectura popular, present a marges, cabanes, barraques, pous, no només respon a necessitats agrícoles, com delimitar, sinó que també reflecteix relació profunda amb paisatges i recursos naturals disponibles. El seu valor cultural és immens. Representa el creixement transmès de generació en generació, la sostenibilitat i l'enginy de les comunitats rurals. De fet, aquesta tècnica ha estat reconeguda pel Patrimoni Nacional de la UNESCO. Avui m'acompanyeu fins a Tàrrega. Aquí coneixerem a l'Albert, la seva història, el seu ofici i per què és un emprenedor. Bueno, Albert, és un plaer estar aquí, estar en aquest espai de natura, de tranquil·litat, per vindre a conèixer-te tu, el teu ofici i la teva història. Com estàs? Molt bé, una mica nerviós, però bueno, ho intentarem fer. Soc Albert Gavaldà, pertanyo a Relleu i Entorn i soc membre dels Gremis de Margers de Catalunya, de l'Associació de Gremis de Margers de Catalunya. Estem sobre un dels marges que heu construït vosaltres amb pedra seca. Com t'inicies amb aquest món? Una mica o casualitat o casualitat. La pedra seca són tota la construcció que usa com a matèria prima i única la pedra. No usa ni argamassa, ni ciment, ni morter de cal per unir. Simplement pedra contra pedra, que tot tingui contacte i dins, que és el més important d'una construcció de pedra seca, tot estigui ben estructurat. Amb 18 anyets vaig anar a viure en una masia a la muntanya i em vaig adonar que no coneixia res, que per moltes il·lusions que tenia no sabia fer res. I d'aquí em vaig anar formant, primer en construcció, després en fusteria, després en energia renovable solar i d'aquí vaig començar amb la bioconstrucció. Una mica per casualitat vaig conèixer la pedra seca i vaig veure què és la bioconstrucció de quilòmetre zero. Vull dir, és la que aquí en aquest territori, en aquest gran país o petit país que som, tenim molta pedra i és com es construïa de tota la vida. Portes molts anys dedicant-hi al sector? Pues uns 18, 20 o així. Treballes en equip, entenc, perquè construir i aixecar parets com aquestes... La feina de marger, nosaltres ens anomenem margers o margeres. És un treball en equip. Vull dir, movem molt de pes, treballem amb grans superfícies, aquests marges relativament són petits, però n'hem fet de molts grans, hem fet camins empedrats, hem fet coses i movem molt de pes. I molts cops és un treball en equip, perquè si no et canses més. I a part de marges o, com deies, camins empedrats, quin altre tipus de construcció et permet aquest tipus de material? Vull dir, jo sempre dic que amb pedra seca es pot construir qualsevol cosa. Hi ha cases, hi ha barraques, hi ha camins empedrats, hi ha ponts, qualsevol cosa que t'imaginis, si es vol, es pot fer amb pedra seca. Has de tenir la tècnica, però tot es pot fer. I on vas trobar l'equip amb el que treballes? Més que jo trobar-los, em van trobar ells a mi. No és una feina vocacional, però t'ha d'agradar aquesta feina. Vull dir, no pots estar aquí 7 hores movent pedres si no t'agrada el que fas. I al final, al través dels anys, he anat trobant una gent que li agrada molt treballar la pedra. Vull dir, té uns beneficis a nivell romàntic, que és treballes a l'exterior, a l'aire lliure, i després té unes contrapartides, que és això, vull dir, l'intempèrie diu que quan fa sol fa molt de sol, quan està plovent et mulles, quan està gelat et geles. Un marger professional mou de mitjana 4 tones al dia de pedres, vull dir que al final és un ofici que et cansa. I que comporta un desgast, suposo que també. Sí. Però per això t'ha d'agradar per fer. Vull dir, si t'és igual estar aquí que a una fàbrica, doncs segurament és millor que estiguis en una fàbrica. I el futur de l'ofici com es planteja? Com a Relleu i Entorn vam néixer amb dos objectius. Una, fer formacions, però a nivell més de cap de setmana o de voluntariat, perquè la gent que té un tros, 4 oliveres, si té marges caiguts, sàpiga reconstruir, perdi una mica la por de construir. I després un altre objectiu de Relleu i Entorn és una mica dignificar aquest ofici. Si ens fixem molt als pobles, sempre trobarem cases de cal pintor, cal ferrer, però mai hi ha el cal marger. Saps? És un ofici que ha durat molt, que està molt lligat al paisatge d'aquesta zona. No tindríem
aquests paisatges sense tenir la pedra seca, però ningú coneix qui ho ha fet. Vol dir que era un ofici una mica menystingut. Actualment lluitem una mica per dir és una feina que la pot fer qualsevol a nivell de petits, marges petits, però hi ha marges de 5 metres, de 6 metres, de 50 metres de llarg, que et passa una carretera per sobre, que necessita una tècnica i un coneixement que s'ha de professionalitzar. Cap on veig el futur? Hi ha dies que estic més animat i hi ha dies que estic més desanimat. Per mi la pedra seca és present i futur, però hi ha molta gent que veu com una cosa antiga, com restaurar una església. Ja no té l'ús aquesta, saps? Però s'ha de restaurar perquè és antiga. Per mi la pedra seca encara és actual. Vull dir, té uns avantatges, el marge quan plou deixa passar l'aigua, per això no té argamassa ni no sé què, té un munt de foradets que deixa passar l'aigua, però la terra es queda aquí. Tenim un munt d'erosió en el nostre territori. Quan plou molt, saps? Ara aquí no es veu, però es veu molt de terra moguda que se'n va cap al mar. Després tenim el tema de la bioconstrucció, que és un element que la matèria prima pot ser gratuïta, perquè molts pagesos enterren la pedra, és de residu zero. És més, el residu que fem servir per si piquem una pedra i la partim, l'acabem usant. I després té tots els beneficis de la biodiversitat. Aquí només veiem pedra, però dins del marge hi ha una vida interna que no veiem, de musaranyes, de petits mamífers, de petits rèptils, de nius d'ocells. En aquest cas, si veieu aquí, si us fixeu, hi ha dues caixes niu, que aquest és pel mussol comú. El mussol comú està protegit, es fica en els marges i aquí hem facilitat que pugui tenir un lloc per estar-hi. Vosaltres sou d'Alcover, avui estem a Tàrrega, perquè esteu treballant precisament aquí. Fins on arribeu a treballar? Intentem ser bastant quilòmetre zero, saps? La zona de confort, diguéssim, seria el camp, Conca, Baix Camp, Tarragonès, potser la Punta del Penedès. Aquí és com una petita col·laboració amb el col·lectiu de margeres, que són unes 8-9 noies que fan marges de pedra seca. L'ofici aquest també comporta connexions entre persones, que sempre és algo que s'agraeix i que enriqueix molt el treball. Sí, jo crec que hem vingut a jugar i si hi ha gent que s'hi dedica i podem col·laborar, a mi m'agrada enredar-me en projectes d'aquests. I algun projecte així molt ambiciós que hagi tingut alguna anècdota o que t'hagi fet especial il·lusió participar-hi? Ara jo, per exemple, amb altres margers de Catalunya estem col·laborant amb la restauració d'un castell a Palafolls. Hi ha coses que dius, mai m'havia imaginat que estaria fent aquestes coses. Doncs mira, estem fent un castell, segurament estem potser col·laborant amb els decorats d'una pel·lícula. Surten coses que dius, hòstia, la pedra seca m'està portant aquí. Jo el que vull és que les coses siguin útils. Exacte, que cobreixi com en els seus inicis una necessitat. Tindre un passat, estar-hi en un present i durar molts anys i tenir un futur. Doncs un plaer, Albert, conèixer-us. No us robo més temps perquè pugueu acabar el marge a l'hora prevista. Vale, moltes gràcies per venir, un plaer. I nosaltres, no res, ens veiem aviat. Vagi bé.